Bon dia! Som la Maria Ten i la Gisela Guitart, actrius, creadores i supervivents del sector cultural. I esteu escoltant Nari Nan! Que ja comencem, no estava preparada. Com ja sabeu, també tenim el nostre estimat Gerard. Hola, bona nit, bon dia, bona tarda. Amb el seu micro. Ho diu tot, depèn de l'hora que ens escolteu, Exacte. Depèn de l'hora que ho pengem, també. Bona matinada, bona matinada. Que pot parlar quan vulgui, que això no és una dictadura, ja ho sap. Gràcies. Fetes les presentacions, avui és dia d'estrena. Benvinguts, benvingudes i benvingudis, les que sou noves i les que ja porteu 2 temporades escoltant-nos. Tercera temporada de Nari Nan. I Tenim canvis, penya, a veure, us explico. Ens hem posat el propòsit i una mica l'obligació, aquest cop sí, esperem que els episodis durin mitja horeta. Llavors, si ho fèieu per anar un trajecte de Barcelona a Lleida, doncs n'haureu d'escoltar 2 i mig. Està bé, així n'escolten més. Exacte, així sabeu més temes i coneixeu més creadores, que és molt xulo. Després, la Irene Margalef ja no ens acompanya al plató de la Sala Siconi. Però farà possible que, a part de que ens escolteu, també ens pugueu veure en vídeo. Jo estic parlant-li a la càmera, no sé si això serà real. Esperem que sí, però encara no ho sabem, d'acord? Des d'aquí, Irene, te trobem a faltar, t'estimem. Gràcies per tot i intentarem que duri 30 minuts. Després també hem canviat els jocs, ja ho veureu. I per últim, hem hagut de retallar les glorietes de la Maria, però ara ens acomiadarem amb un aplaudiment general per totis. Apostoflant. Exacte, i per la nostra convidada també. Molt bé. A veure, al final de la segona temporada vam dir que tornaríem, però no ho teníem gens clar, d'acord? La veritat és que la precarietat del sector, la incompatibilitat horària de les diferents feines per sobreviure i d'aquesta sala, i l'ansietat i cremació acumulades per lluites personals i col·lectives, que totes ja sabem, no ens ho han posat massa fàcil. Però bé, tot ho farem. De moment estem aquí. Micro en mà, no sé si també ho esteu veient. Molt bé. Estem fent retallades, gent. A veure, la sensació és una mica d'estrena, no? Saps quan tens la data d'estrena, no? Que quan vam acabar el juny doncs em diu, al setembre, que en veritat estem a octubre, però al setembre ja tornem amb Nari Nan, tenim temps, doncs és el mateix que amb una obra de teatre, no? Tens la data d'estrena. Dius, bé, doncs anem fent, a poc, després veus que queden 2 setmanes i t'agafa el pànic de merda, que no arribem. Sempre tens la sensació que no arribes per molt temps. Que no arribes. I després, ja quan entres a teatre, 2 o 3 dies abans per les companyies petites, que llavors veus que et falta tot, no? Et falta la taula, et falta la convidada a vegades, et falta el text, tot. Llavors, en teatre no, en teatre és més com a escenografia, vestuari, te n'adones que no havies contemplat algunes coses. Llavors és quan plores fent tota la feina que et queda, fins a l'estrena. I quan estrenes, amb la taquito d'ansietat aquí, no? Ja està, ja has parit, després les coses comencen a aposentar. Doncs nosaltres estem això, en dia d'estrena, bàsicament. No sé si a tu t'ha passat alguna cosa. O sigui, jo he viscut moltes estrenes amb taquito. Jo de pànic sempre, perquè me poso molt nerviosa i aquesta cosa que diu la gent de nervis bons, mentida, són nervis dolents, està tancada al lavabo. O sigui... És veritat que la Maria, si no ho recordeu, el dia d'estrena només menja 2 ous bullits perquè la panxa els nervis. Sí. Però crec que just el dia d'estrena està tot a lloc. Sí, no has hagut de salvar mai el dia? Què vols dir? De no tenir vestuari o alguna cosa així? Sí, per exemple, nosaltres quan vam estrenar Moral Cub, el vestuari el vam tenir la nit anterior. O sigui, la nit anterior vam tenir el vestuari tancat. Això és viure extremadament al límit. No, però és que amb Divina de l'Amor vam estrenar que no teníem tot el vestuari. I què vau fer amb el vestuari de casa vostra? Bueno, no estava acabat de posar la pedreria que havia d'estar posada, unes coses que havien d'estar tapades, com... Cosa de facof una miqueta, potser, aquesta cosa. És que... Vull dir, a veure. És que la línia de creació, aquesta cosa que he estat explicant, realment hi ha aquesta part de que entre que tens la data d'estrena fins que entres en pànic hi ha el temps de fuck off, no? De dir, ja ho farem, això. Sí. I bé,
ho estem solucionant. Però hem viscut dies de, vull dir, a mi estrenes, o dies de bolo, de dir l'últim dia de bolo. I em vaig deixar el maquillatge de Divina de la Mort a casa. El maquillatge comú de totes. Ah, vale, anava a dir que te'l deixi la companya. Però No, clar, perquè a si més és un maquillatge que es veu comú. molt, o sigui, que és personificat. Però havia agafat el maquillatge d'Amor al Cub. Llavors vam reinventar-nos. I la Paula va anar a comprar en una botiga de maquillatge 2 o 3 coses. Nosaltres les begudes, ara que estic pensant. El que fem beure, per exemple, el suc que fem beure que és alcohol o així, això sempre l'hem d'anar a comprar i de vegades estàs en un poble superpetit que no hi ha cap colmado truques a la o casa del costat. que estàs com ara d'on traiem el suc que sigui just d'aquest que té el color que sembli vi o... O ferreteries, a nosaltres ens han salvat la vida, perquè penses, no, funcionava superbé aquella escenografia feta així. Arribes al teatre i dius, no funciona perquè és la primera vegada que la muntes, si no has tingut una residència prèvia, i dius, merda, com soluciono això? Anem a comprar imants, nosaltres els imants ens han salvat la vida. Imants, Imants, sí. A totes les obres que he fet hi ha imants. Ah, mira. A Amor al Cub hi ha imants. Pensava que anaves a dir per clavar un clau, no sé A què. Dipòsit Play hi ha imants. Amb imants, No, els imants és el nou velcro. Molt bé. Bé, però qui també estrena molt aviat i més d'una cosa a la vegada és la nostra convidada, així que passem al càsting. L'actriu que tenim avui, encetant aquesta tercera temporada, és una dona que ja fa temps que ho està patant fort i és que és d'aquelles que quan està sobre l'escenari ho dona tot, desborda d'energia. Li agrada gaudir de les amistats, dels karaokes i del mar. Durant les últimes temporades ha tingut la sort de trepitjar molts escenaris i no només catalans, sinó que també ha actuat a l'altra banda de l'Atlàntic. Ha treballat sota les ordres d'Àlex Rigola, de Sílvia Munt, d'Israel Solà, amb la calòrica. No, és que m'ava dir... De fet, l'altre dia... L'altre dia el vaig veure i m'ava dir no diguis la S. Israel. Exacte. I anava a dir la S i m'he trabat. És que costa dir la S. Israel. Israel, però què és Israel o Israel? No, perquè ja la diu realment. S'escriu amb la S, però es diu sense la S. Vale. Què? Sí. Diu, de fet, és una cosa que fem les persones directament al català, que és igual. Sí. Proseguim. Sí. Israel Solà, de la calòrica. Però sobretot ha fet match amb el director i dramaturg Miquel Masfiol, amb qui ha estrenat Les penes del jove... A veure com ho diré. Gràcies. No sé. I Els miserables. Dues de les 3 obres que conformen la trilogia de la condició millennial que es van estrenar al teatre Tantarantana. Molt bé, Marida! Ole! Estan celebrant perquè he dit bé el nom del teatre, que no el tornaré a repetir, no sigui cas que la segona vegada no em surti, i que a partir del 6 de novembre es podran veure al Teatre Lliure. Molt bon dia, Mel Salvatierra. Hola, què tal? Bon dia. Bueno, primer de tot, no passa res perquè ningú sap dir teatre Tantarantana. Exacte, Tranquil·la. ella és defensora de que... Has fet una cara amb lo dels karaokes. Jo ho he vist estalquejant en el teu Instagram. Ah, sí, que surto por ahí cantant a karaokes. Sí, M'agrada, però no sé però canto si- fatal. Bueno, Però és la gràcia dels karaokes. Exacte. cantar Crec que sí, la gent que s'ha canta d'anar. bé, de fet, fa molta ràbia. En plan, Exacte. què feu? Lagrimilla del Vés-te'n a què vens- casa. què vens aquí Què- a ensenyar? A xulear. Sí. Exacte. Ubicat, total. Exacte. En aquesta tercera temporada ja veureu que quan acabem la presentació fem algunes preguntes, ens posem en modo directores de càsting. Algunes tenen a veure amb el currículum i algunes tenen a veure amb una cosa que ens interessa molt aquí a Narinant, que són les mascotes. Jo he vist com bona estalquejadora al teu Instagram que al principi de tot hi havia alguns gatets, Ara és quan però s'ha no mort sé el pobre si ara gatet. mateix tens mascota, perquè era S'ha de fa mort. molt de temps. Podem Pot canviar de ser tema. que de Era d'un vellet. ex. No, Pot era ser el de meu vellet. gat que va morir de càncer. Ai, no. Si veniu a veure les penes del jove Werther al lliure, ho explico en directe. Ah, sí? mira. Amb tota comèdia, he de dir. Es pot explicar la mort d'un animal estimat Sí. amb tota comèdia? Sí, es pot. Bé. Que guai. Es ben bé. Llavors ara mateix no entenc. Ficat la pota. Ara mateix no, perquè trobo que són massa responsabilitats i no em dóna la vida, perquè tinc massa feina, a sobre visc a Sant Cugat i treballo aquí, és com Ja és anar i impossible. venir Per tot el tenir-ho dia. malament, Ja. millor que no. Quan tinguis més temps. Una cosa, us he de mirar a vosaltres o a la càmera?
Pots mirar on vulguis. On vulguis. On vols mirar? Si has de dir una cosa com important, A la ho dius càmera. a la càmera. Vale. I en general Em sembla la natural a conversa... Pots anar jugant, és la primera vegada que gravem amb càmera. No ho sabem, nosaltres tampoc. Fer una mica de Fleabag, no? Com... Anar i anant. Descobrir. Exacte. Tornar. I ara parlarem una mica de les coses que estrenaràs d'aquí poquet, Vale. però vaig veure mirant... és que faig molt bona recerca La sempre Gestapo. abans de les convidades. Però així també te n'adones de tot el que tens posat que la gent veu, eh? Podria esborrar coses, trobo, no? Segurament. No, crec que és interessant, que vaig veure que havies creat una obra feta totalment per tu, Ai, sí. però no ho he dit a la presentació perquè tenia dubtes amb el títol, per això t'ho pregunto ara. És que vaig canviar el títol diverses vegades perquè sóc una persona molt indecisa i perquè va ser una creació meva absolutament jo sola. Al final es deia Culpa. Val. Al principi es deia o la transfiguració de la mujer que la llevava. Val. És que vaig Por la veure letra aquesta escarlata. frase tan llarga i dic, no Sí. sé si és una frase de l'obra, si és el títol de l'obra. Abans d'entrebancar-me dient-la, vaig a preguntar. Com el tant. Culpa, sí. Culpa, La vaig fer a un centre cívic i la veritat és que va anar molt bé, però després em va començar a sortir feina i no em vaig veure mesma de fer tot el que s'ha de fer per moure una Per peça. tirar-la Que és una I jo altra sola. feina. És molt heavy, sí. Però bueno, potser en algun moment... Qui sap, està un calaix. Es reprèn. Exacte. Sí. Ara tinc una rentadora extra allà a casa, perquè sortia una rentadora. Jo també estava, què vol dir que té una... Surt una... És veritat. Surt és la una foto rentadora que vaig està buidar sobre per d'una dins i ara la tinc allà, rentadora. que és com, què faig Si amb la això? guardes és que creus que tirarà endavant. Potser. Està bé, Sí, perquè sí. jo a casa dels meus pares hi guardo les escenografies de totes les obres i aquest estiu ja vaig permetre que estigués l'escenografia del meu TFG, que clar, Uau. fa com 8 anys, no sé, molts anys. I no s'havia tornat a fer. Vull dir, com, ja... O que tenim un problema amb guardar coses, també. També. Però això és culpa dels nostres pares que ens ensenyen a guardar. Total, sempre. Culpa dels pares sempre. Tots els eixos, el meu pare. Exacte. Bagatges, tot allà. Doncs entrem entre cametes. Entre cametes, aquí la Maria m'ha posat una conversa relaxada sobre tot allò que no es veu dalt de l'escenari. Perquè no t'agobies. Relax, vale? És que els altres... Tranquil·la. Primer de tot, quina ha sigut la teva pitjor estrena? En el sentit de no arribo. O tu també ets com la Maria i arribes. O la que has tingut més nervis, com el pitjor dia d'estrena que digués, buah, Jo arribo, però sempre passen coses, sobretot quan no hi ha molt pressupost, no? Però m'agradaria explicar una que va ser una mica heavy, que va ser amb la Gavina, que era el primer que feia de teatre, diguem, professional, un Àlex Rigola, una cosa... Anava a dir, però aquí sí que hi havia diners, a part. Sí, un moment. Però què va passar? Que va venir el Covid. Llavors, literalment, 3 dies abans de l'estrena ens van tancar tots. I va ser com, què? Però era... Vale, hi havia una pandèmia mundial. però era el meu projecte. Què, tio? No, i ens van tancar, va ser molt temps, i llavors anaven a l'abadia, però allà el meu paper ho feia la Irene Escolar. I llavors un dia em van trucar i em van dir, pots venir tu a substituir a la Irene? Perquè ha d'anar a recollir un premi, no sé què. Bueno, Llavors, passat pandèmia, això. Bueno, la gent portava mascaretes encara, però a Madrid mai hi ha hagut pandèmia. No? Vull dir, unes birres, bueno. Total, que em vaig anar a estrenar allà, a l'abadia, un dia així, tal qual els meus companys ja havien estrenat, i a mi em va agafar un atac d'ansietat, perquè de cop era com, això no s'ha assajat. Bueno, ho heu assajat vosaltres, però jo fa mesos que ho vaig assajar en català i en espanyol. O sigui, hola! I llavors fèiem com les meves escenes, no? Assajàvem una mica, els companys com, bueno, ja està, no? I jo en plan, me va dar un tic en el ojo, vaig posar a plorar, ansietat... Clar, és que era el primer que feia. Llavors vam estrenar i tot anava superbé, però una cosa de dir, ha baixat un àngel, o sigui, això està anant molt bé, i el monòleg final de la Gavina, sí, ai. El que havia fet el càsting, el mític monòleg final, em va venir un blancazo, però blancazo, Vaig mirar els meus companys, vaig mirar el Nao, i era com, no em ve la frase. I jo pensava que havia passat una hora, no, van ser 5 segons o típic. Vaig retomar i me'n recordo d'acabar jo pensant, soc la pitjor actriu del món, no em tornaran a trucar mai més i aquí s'acaba la carrera. Però de veritat, em moro. I hi havia una dona entre el públic que em va mirar, es va aixecar i em va començar a aplaudir mirant-me, com, Ah, en sèrio? ho has fet molt bé. I jo,
Però vaig anar després al vestuari i li vaig dir al Rigola, ho sento, i ell, però si ha estat la millor vegada que ho has fet. Perquè ha no has estat pensat. increïble. Era tan real, i jo, que fill de puta. Se't veia patint. Se'm veia com ha patint de ser. veritat. Clar, que ella mirava perduda, era el que sent la Nina al final, suposo. Mira, et va anar bé. Que no troba la llum al final del túnel, no? Total. Però vaig passar fatal. És que a més aquestes Uau. pauses en escena, que és això que són 5 segons, però tu tens la sensació real que està passant Una eternitat, sí, una sí. eternitat. Però clar, dins del teatre que fa el Rigola ara, pues, ja funciona. Com aquesta cosa de... Calma. Quina experiència. Explica'ns aquest match que hem dit amb en Miquel Masfiol. Com va ser? Us coneixíeu abans de les penes? O s'ha creat, o sigui... Us vau D'on ha conèixer... sortit això? Exacte. Vam connectar? No, mira, jo estava ajudant al Marc Sirici, el fotògraf, no sé si us sona. Sí. Em va trucar un dia i em va dir, em pots venir a ajudar, que és que ha de fer fotos per una obra de teatre que es diu Crash, no sé què, i jo, vale. I vaig anar, i estaven els de Crash, i estava el director, el Miquel, i vam començar a parlar... Crash és abans que les penes? Sí, Ah. sí. I vam començar allà a parlar piqui, vam connectar en coses de música, de... Oh, que temazo, Tacones Rojos és un temazo, tonteries. I li vaig dir, ai, jo he estat amb l'Anna Belén treballant. I això li va encantar. En plan, A veure, què? explica'ns-ho, Tu això, i l'Anna també. Belén? Eva contra Eva? En plan, no m'ho puc... Clar, allà. Eva contra Eva. I això li va encantar i vam començar a parlar i després d'un temps vaig veure que va penjar el càsting de les penes del Jove Werther. I jo vaig pensar, jo no m'hi presento perquè no sé improvisar. Perquè demanava molt impro, que sàpigues fer això o l'altre, i jo pensava, jo no soy mujer orquestra, a mi dame un texto, no? I llavors el Miquel em va dir, pots presentar-te per si un cas? Va fer un càsting, hi havia 135 persones, I jo el dia abans vaig dir, bueno, me gravo. I llavors sí que m'ho vaig preparar, però a muerte, vaig fer un videomuntatge amb cançons, amb no sé què, o sigui, vaig fer la patètica, arrossegant-me pel terra com un gos, una cosa, i llavors vaig passar a la següent fase, i ja crec que érem 10 o així, i home, em vaig deixar els ovaris allà, plorant, cridant, cagant-me en el Miquel, en el Tantarantana i en tot. I sí, em va agafar per això. Sí. I jo havia vist Càndid, també, he de dir, que és la primera part de la trilogia. Que és la que fa en Lluís. Que fa el Lluís Oliver. I em va encantar. O sigui, ho vaig veure i vaig dir, és que jo vull fer aquest tipus de teatre. I mira, un temps després ho vaig aconseguir. I ara pot ser que no sigueu només director o actriu, que sigueu amics o... No sé què dirà ell, però jo el considero molt amic. Me l'estimo molt, el Miquel. Miquel, si estàs veient això, escoltant això, ja ens diràs si és recíproc. Posa'ns-ho en el comentari. O demanen amistat. Sí, sisplau. Com a mínim. Com ha comentat la Maria, les penes del Jove Werther i Els Miserables les vas estrenar al Tantarantana, un dels teatres de proximitat, i ara les reestrenes al Teatre Lliure, que és Que heavy. més gros, això. És heavy, això. Llavors, se sent com si fos una estrena? O sigui, heu canviat alguna cosa o hi ha alguna por per aquest canvi d'espai? Perdó pel crit. Sí, és que de fet avui hem tingut assaig i estem canviant moltes coses. O sigui, qui hagi vingut a veure les penes del Jove Werther o Càndid, que torni perquè hem canviat moltes coses. A més de durada, hem fet tisores. Perquè el dissabte i el diumenge és un maratón i pots veure les 3 seguides. Això és em sembla una bogeria. Som l'herència, sí. Però amb una dona, ara. I això, llavors volíem retallar una mica, a més, entre obra i obra es fan canvis d'escenografia, de llums, llavors s'havia de retallar una mica. A més que sempre adaptem a les coses d'actualitat, o sigui que fan bromes de fa un any que ja no fan gràcia. Clar. Se sent com una estrena, sí. Avui estàvem assajant, de fet, el tant de la sala de baix i era com, cada 2 minuts jo cridant. Perquè a més jo vaig dir, acabarem el llibre. Jo vaig dir, al lliure o a l'abadia. I jo sóc Nostradamus. Ostres, ho vas Sí, previsualitzar. i hem acabat allà. Quins nervis. Ai, després pots dir, la Maria que li toqui la loteria. Anava a dir, després tira'ns les La cartes. gent o em alguna diu cosa. això, però ha de sortir natural. Vale. És com un comentari que un dia faig i de cop, putupum, no? Com això, ai, Càndid a l'optimisme, vull fer això. Putupum. Les bruixes Mira del com segle em mira. XXI. Sí. Ai. I això que ens estaves dient, o sigui, em sembla una bestiesa, però perquè, o sigui, això que ha dit de fer marató és que es faran 3 obres, tu en surts a 2, vol dir que acabaràs l'obra, que és un monologazo, o sigui, que just has dit que en el càsting vas cridar, plorar,
però és que és el que fas anar a la funció. Sí, I deixa l'ànima. després, que hi haurà mitja hora de descans o que... Crec que 50 minuts, però perquè han de canviar les coses. Bueno, i vosaltres també us heu de un moment de beure aigua, canviar-me peinado, no sé què, i fer els miserables. Jo avui l'estava fent un altre cop que hem fet un passi seguit i he acabat rebentada. He dit, però hòstia, jo feia això, no me'n recordava. I mira que amb l'altra, amb la calòrica, amb la Brahma, és exigent també, i són 2 hores, però clar, és que aquí és que és un monòleg. És que... I l'has de sostenir. Sí. I sort que, bueno, això, jo al principi em feia cosa retallar perquè jo estava enamorada del text que hem creat. Ja. Però sí que és veritat que pel bé de l'obra, doncs al final ara durarà 1 hora i 5 i crec que serà una mica menys, però clar, jo acabo aquí. I amb els miserables també. I amb els miserables començo i acabo i tota l'obra aquí. Sí. Però bueno, podràs entrar una mica més tard al teatre, no? Perquè no surts a la primera obra. El Lluís s'haurà de quedar les 3 obres, tu pots entrar més tard al teatre. Pensava que anaves a fer un spoiler dels miserables, ara. No l'he vist, els miserables. Vale. He vist les penes. Ja vindràs. Em faré la marató. Déu meu. Ara que has comentat això de la calòrica, que vas fer la Brama del Cèrvol, com és treballar en una companyia que ja porten tants anys treballant junts? No? Com entrar en una família, ja, diguéssim. A veure, és guai. Mira, això és una altra, que jo vaig veure els ocells i vaig dir, vull fer això. Pots parar de voler-ho fer tot? L'has deixat sense feina. No. És molt guai, però és estrany i és complicat. Sempre diem que és com un tren que ja està en marxa i que tu t'hi agafes i vinga, va, a correr. Perquè, bueno, ells ja es coneixen molt, són com una família, porten molts anys, hi ha moltes bromes internes, hi ha molta cosa que tu estàs allà primer dia de cole, durant unes quantes setmanes, com... I també la pressió de dir, estaré a l'altura o no? Perquè, vale, és la calòrica, que són molt punquis i són propers, no és que diguis, oh, viejas glòries, però penses, vull estar a l'alçada, no? Tens com una pressió que t'has posat tu, que tampoc és que ells t'hagin posat res, però... Bueno, em vaig anar adaptant a poc. Però sí. No és com quan ningú es coneix i comences, no?, de nou, que dius, vale, tots estem iguals. Però bueno. Perquè, anava a dir, l'estrena de la Brama del Cèrvol, com la vam portar? Després de tots aquests nervis de vull estar a l'alçada... Al lavabo moltes vegades de nervis, com la Maria. Sí, llavors és de però les jo meves. menjo, això de 2 ous, no. Menjo normal. Després que surti el que hagi de sortir, escolta'm. Després que surti tot i ja està. Detox. A més, el dia abans jo portava una perruca i van decidir que al final perruca no... També hi ha canvis. Que estiguis al Teatre Lliure hi ha canvis. I també hi ha molt estrès i al final, de fet, no el teníem ben acabat fins uns dies abans, Ostres! Ja. A taquito al corazón, vull dir... El que dèiem abans, plorar, acabar-ho tot i ja estrenar. I després aposentar-lo. Sí. No, va ser heavy, però també, com ja porto un recorregut, pensava, això ja ho has fet, tranqui. O sigui, sí que hi ha un moment abans de sortir que jo noto com l'ànima surt del meu cos, quasi. Un blancazo allò de... Però al final estàs allà i dius, a veure, el meu cos ja ho sap fer, això. Ho has fet 1.000 milions de vegades, deixa't de tonteries i vinga. I va anar bé, sí. Que guai. Va anar bé. Doncs ens deixem de tonteries nosaltres també i anem a passem als jocs. Ai. Perquè, clar, ara estem fent-ho així de mitja horeta. Que quedi clar, que quedi ben clar. Que quedi clar. M'he enrotllat molt, perdó. No, que va, nosaltres ens quedaríem aquí 2 hores. La Gisela i en Gerard li han posat pressió, que en veritat eren pressió per nosaltres, però s'ha contagiat, pobra, de pressió de s'ha de durar mitja hora. Clar, és que has escoltat aquí en plan abans de començar. Mitja hora, jo. No, però ho estem fent superbé. Vinga. A veure, el primer joc es diu Per amor a l'art. Llavors, et donem 3 opcions i tu has de dir quina faries per amor a l'art, o sigui, quina deixaries que et passés per amor a l'art, quina pagaries perquè passés i quina no voldries que passés ni que et paguessin. Vale, aquesta l'he escoltat als vostres programes i m'ha costat molt d'entendre. No me l'he preparada, però No ho farem. pateixis perquè ara et dono les opcions, no les tindries tampoc. Clar. O sigui, et dono 3 opcions. Igualment has d'ordenar-les de millor a pitjor, diguéssim. Exacte. Sí. Ara ho fem. Bona. Estrenar sense veu. Sense veu vol dir... Aquesta Vale. Estrenar sense veu. Algun Comencem forts, gallito... Comencem forts, La meva carrera es basa en jo cridant. Vull dir que sense veu és complicat. Imagina't que l'assaig, o sigui, l'assaig general has cridat i alguna cosa ha fet crec Vale. i t'has quedat sense. Vale. Però s'ha d'estrenar perquè les entrades estan venudes, teatre lliure, etc. Vale. Estrenar sense veu, una. Segona, estrenar amb gastroenteritis.
clàssic. Això vol dir... Però gastroenteritis d'haver d'anar sortint entre cametes, Te la deixo. És que desenvoluparia cada cosa que em diu. Però clar, 30 minuts. No, em sembla bé. Pots desenvolupar. I la tercera, estrenar amb torticolis. Torticolis m'encanta. Que la Maria en té una mica avui. No puc girar bé cap aquí. Però d'aquella que dius vull viure la Revolució Francesa i que algú em talli el coll. Hòstia. A veure, ja tenim una edat i tot ho hem patit una mica. Jo, torticolis, no gaire, però lumbàlgia sí, I hi ha hagut de... A veure, llavors és... Què faries per amor a l'art? O sigui, gratuïtament, d'acord, vinga, doncs estreno així. La caca. Vale. La caca perquè és algo natural a mi. A Sud-amèrica ja això passa quan te'n vas de viatge i quan vam fer allà les penes em va passar, Fortasec al canto. Que salva molt. I que salva molt i mira, i ja està. I si no hi ha Fortasec i la cosa és que has de tenir gastroenteritis, doncs... Bolquers. Home, tu creus? Jo faig un teatre tan trash, no? Amb la trilogia tot entra ja. Amb les penes del jove Werther, jo crec que en un moment podries dir mira, jo avui vaig amb bolquers. I m'he cagat! Joder! Exacte. Perdó, que crido molt. No passa Què va? res. Després, quina faries pagant tu? O sigui, quina pagaries? Jo pago per estrenar així. La de la veu o la de torticolis? I l'altra opció, a més de pagar, què era? Que no faries ni que et paguessin. La de la veu no faria ni que em paguessin, perquè és que la meva carrera es basa en això, en cridar molt i parlar molt ràpid. Molt intel·ligent. I insultar molt, llavors. Si no puc insultar, què he de fer? La meva carrera es basa en insultar molt. A mi em paguen per insultar. Al Miquel és el que més li agrada de mi. Potser sí que sou amics. I llavors, a la torticolis pagaries per tenir torticolis, lumbàlgia, barra, el que sigui. Sí. Has d'acabar dient frases que no tenen sentit amb aquest joc. Sí. Està bé, Sí. és així. Aleshores, tenim un nou joc per aquesta temporada, però avui la Mel ha vingut i ha dit... Amb els "Buah!" deures fets, ha vingut. Sí, ha vingut preparada. Ha vingut preparada per la temporada passada. Bueno, I li hem dit, no passa res, ens encantarà sentir el Gaudir la més creativa per última vegada per enterrar aquest joc i poder passar al següent. Així que, Mel... Ho porta a les notes del mòbil, és que ve super preparada. Sí. Ella quan s'ho prepara, com les penes. Recordeu que el joc era que hi havia, o sigui, deia 3 afirmacions i una... Només era una és veritat. fals. Ah, Berta. Només una és veritat. Ja no m'ha sé ni el joc. Per això l'hem eliminat. Portava masses discussions. No sé si dir-ho com molt neutre o interpretar-ho tot. Com Saps què vulguis. vull dir? Com et surti? Deixa't portar. vinga. Un cop em vaig pixar a escena. Mira, ara que parlàvem dels bolquers. Vaig fer un striptease metafòric i literal a una classe d'interpretació i un metge em va dir que jo no podia ser bon estudiant. Un metge? Un metge que no podia ser Em un va dir a mi un cop que jo no podia ser bon estudiant. I l'altre que vas fer un striptease a classe. Metafòric i literal. Vale. I A l'altre classe, era? però classe de teatre o a classe A classe normal? d'interpretació. Això pot ser, que hi havia una època que això es portava. Sí. Ja. I la primera, perdó, I que em vaig pixar. Això Això sí. també és pixa, també pot ser. Això una també. és certa. Només una és veritat. Només és una és veritat. Ok. Vale, jo voto per la del metge. A mi el metge em va dir que seria baixeta i tonta. La de tonta no ho sé, però baixeta no ho soc. Però quin metge què? Però et va dir baixeta i tonta? Bueno, li va dir a la meva mare, perquè va ser quan vaig néixer. Era vuitmesona, i van dir, aquesta nena no creixerà gaire i serà una mica... Pues aquest home ja pot anar retirant-se el seu propi... Perquè sóc un pino. títol. I 8 no pot mesos ser no la està tan certa. malament. Oi que no? Què? I a més em van treure perquè van voler ells, escolta'm. Jo dic... L'estriptease jo crec que no, perquè és... Jo dic la primera, va. La que es va pixar. La que es va pixar. Jo... Tu quina has dit, Gisela? La del metge. Doncs clar, jo et diré potser la de l'striptease. Perquè així cadascú... Perquè sí, cadascú, però Vinga, la avançar. sort... No, i perquè a vegades passen aquestes coses o hi ha potser moments de molta il·luminació o que algú et condueix A veure, qui no ha fet un striptease a classe de nu teatre? a classe i tal. Jo és no l'he com- fet, però sé que... M'encanta qui no ha fet un striptease. Jo m'he quedat... Jo en Gallumbos m'he quedat, sí. Jo, sí. Pues això. No ganyo un bus perquè no em porto, però... Bueno, el que portis. Xan, xan. Diari Ara, article, Veredicte. He de dir ara, no?, la que d'això. Sí, sí. Qui ha guanyat? El metge. Ah. L'oftalmòleg, de fet, em va dir tu no puedes ser una buena estudiante porque tienes hipermetropía.
Ah, ¿por qué no ves, cariño? Sí, Això no tienes ves, 3,5 y 4 y no puedes ser buen estudiante. Y m'ho ha dit molta gente. Però no hay Ostres. gafas que curen esto. Sí, ja està, aquí s'acaba Com tot. si, exacte, no. Però l'altre, a mi m'agrada quan menteixo dir una mica de veritat. Llavors, un cop de petit em vaig pixar a classe, perquè em feia cosa dir-li a la profe d'anar al lavabo. Ai. I l'striptease no el vaig fer jo, però una companya sí. Ah, mira. Però Veus? sencer, eh? És real. Es va quedar en calces, crec. Calces. No era integral. En fi, altres èpoques. Vinga, que estem Esperem que d'estrena. siguin altres. Estem d'estrena. Li farem com que s'ho ha portat preparat i a més estem d'estrena, la pobra té molts jocs avui. Utilitzem el Dixit. Mhm. No ens paguen, però si ens volguessin pagar o regalar-nos Dixits, estaríem obertes. Has d'escollir una... No li hem posat títol en aquest joc, hem de pensar en títol. Ajudeu-nos, A veure si oients. ara la Mel ens posarà un títol al nostre joc. No, En qualsevol cas. masses coses, pobra. No m'agrada Però si, improvisar. però si no pares d'improvisar des que t'has assegut a aquest sofà. A veure, has de treure una carta, vale? Ensenyar-nos-la, Val. i després hauràs de tirar un dau. El mago pop, eh? Ai, això ho explicaves tu. Un dau. Si La surt número maga parell, popa. què ha de fer, Maria? Si surt el número parell en el dau, hauràs de crear així, el primer que et passi pel cap, una sinopsi de l'obra a partir d'aquesta imatge que surti. Si surt un número senar, hauràs de crear un espai sonor o una banda sonora. I si surt el número 6, Que és el guanyador. dir el títol. I ja està. Que Déu-n'hi-do perquè posar títol a les obres de vegades fàcil. costa. Digue-m'ho a mi. El primer que et passi pel cap. I no te l'ha de comprar, no has de presentar un dossier. Ho al puc mirar llibre ja? ni res. Mentre parles, per anar-me preparant. Mira-ho i ensenya-ho a càmera, Mira-ho. també. I de vegades són abstractes, les imatges del Muestre Dixit. la carta a cámara, por favor. A veure... Ui, què és Que a mi això? tens les Sembla ulleres manga? i tinc hipermetropia. Què és Clar, no pot ser un no estudiant. Que no pot ser, clar, Si clar. surt malament el joc... A veure, tira el dau. Hòstia. Números parells, sinopsi de l'obra. Números senars, espais Què has sonors. tret? 6. Títol, Epa! Què és t'ha el tocat, t'ha tocat títol? fàcil. Títol El de títol. l'obra. Per començar amb aquest joc, per estrenar aquest joc, està molt bé. Aquest és com el cartell. Tu tens el cartell de la teva obra, ara posa'ns el títol. Poetes, pintors, artistes. Molt bé. Molt bé. Molt, a més, molt millennial, aquest també, to. el títol de cara, Parèntesi, són llargs, en parèntesis. Exacte. Molt bé, Mel. Ai, moltes gràcies per estrenar el joc, per portar els deures fets. Per estrenar la temporada. Exacte. Sí, molt ben. Moltes gràcies per formar part ja, ser una narinanta. Ens hi podem Uau. dir així. Narinanta. Una narinanta més. Les podcasters i la narinanta. I res, recordeu, oients, que del 6 al 16 de novembre us espera la Mel a l'Espai Lliure, que és la sala de baix del Lliure de Montjuïc, i que a partir del febrer podeu tornar-la a trobar amb la Calòrica, a la Brama del Cérvol, al Teatre Poliorama. Molta merda i bé, molta Molta sort merda. amb aquesta Gràcies. supermarató que fareu els caps de Gràcies. setmana. I amb això, el pròxim episodi més i millor. I fins llavors, Ens veiem a Platea!